El Gremi de la Fusta del Vallès alerta d'una manca de relleu generacional al sector. La indústria fustera es troba en un moment d'expansió i ha sortejat la crisi pandèmica millor que altres àmbits econòmics, però mentre que la demanda de fusta va a l'alça, de treballadors cada vegada n'hi ha menys. Des que va desaparèixer la figura de l'aprenent, avui en dia els fusters més joves tenen 40 i escaig d'anys. I n'hi ha molts que deixen aquesta feina per anar a buscar altres tipus de feines. I llavors aquí hi ha un problema de futur, que és a dir, que no hi haurà operaris, i la falta d'operaris doncs és un problema, perquè llavors el futur es veu negre i complicat. La manca d'operaris fa que la majoria de la fusta que es compra a casa nostra sigui ja elaborada. Tot i això, la crisi de subministraments que ha afectat de manera severa la distribució de diverses matèries primeres ha estat més fugaç en el cas de la fusta. De fet, Europa s'ha beneficiat dels tancaments als Estats Units i a la Xina, mercats que estan podent satisfer aquí aquesta demanda. Els magatzems es mantenen ben abastits, tot i que és cert que amb alguns retards en les entregues. L'alta demanda, tant interna com externa, s'explica per una banda perquè els confinaments i el teletreball han augmentat la necessitat dels particulars d'adequar els espais domèstics. De l'altra, la fusta és un material que cada vegada està prenent més protagonisme en la construcció, gràcies a avantatges com la velocitat d'instal·lació i l'aprofitament energètic. Un pis o una obra, potser amb un sistema tradicional podien estar 6-7 mesos i amb la meitat de temps ho poden fer en fusta. També hi ha el tema que la fusta absorbeix el CO2 i es fa, aquestes coses avui en dia es miren. Segons el Gremi de la Fusta, pràcticament cap empresa fustera de la comarca ha hagut de tancar en els darrers 2 anys. El futur, però, dependrà de si arriben noves generacions amb fusta de fuster.